Conca de Barberà. La Conca de Barberà, amb una població de 18.001 habitants, s'estén actualment per una superfície de 649 quilòmetres quadrats. La Conca de Barberà és una comarca que suma dos espais naturals. És una zona de transició entre les terres del litoral i de l'interior. La seva identitat és prou arrelada per mantenir la denominació de Conca de Barberà des del segle XII. A Santa Perpètua de Gaià, admirem l'original torre triangular, enlairada en el penya-segat damunt el riu, enfront de l'església d'origen romànic. Sant Miquel de Montclar. El petit riu fou artèria de repoblació d'aquestes terres. Tasca prou testimoniada en les restes castrenses que ara acompanyen els mateixos camps que aleshores foren posats en conreu. Remuntant el riu Gaià ens espera Sant Magí de la Brufaganya, santuari de gran devoció entorn de les fonts que la tradició atribueix al sant per apaivagar la set dels seus perseguidors en el segle III. Les Piles. Terra abans de safrà i ara de cereal, els petits nuclis s'arrauleixen entorn dels vells castells. Santa Coloma de Queralt. Vila de gran història, afavorida per la seva posició estratègica i per esdevenir el centre de la baronia dels Queralt, exerceix una veritable capitalitat sobre la capçalera de la comarca. El límit septentrional de la comarca gaudeix de plena personalitat el primer tram de la vall del riu Corb. De gran cohesió, fou la vall d'Alfadí musulmana i esdevingué receptacle dels ordes militars tant templers com hospitalers. Als seus redós creixen llocs aleshores pròspers com Llorac, Vallfogona i Passanant. Amb tot, res no ha donat tanta fama a aquestes terres com haver acollit Francesc Vicenç Garcia, més conegut com el rector de Vallfogona, el més representatiu dels poetes de l'anomenada decadència catalana. Després de Conesa, s'abandona la vall del Gaià per enllaçar plàcidament amb el vessant que ha de conduir vers el Francolí. Forès recorda la seva posició preeminent, antiga vila reial, que acceptà la capitalitat del Serral sobre l'espai mitjà de la Conca. La tradició vitivinícola típica de la terra ha donat lloc a cellers modernistes, com el de Rocafort, obra de Cèsar Martinell, i el manteniment d'empreses vinícoles, com les de Solivella. Al bell mig de la comarca, Sarral gosà enfrontar-se a Montblanc per reclamar la pròpia capitalitat i ho aconseguí com una petita sotsvegueria. El Coll de Cabra fou o és el pas més tradicional per enllaçar les terres costaneres i les de l'interior travessant la Conca de Barberà. Precisament al peu del Coll de Cabra, Barberà de la Conca, ha donat nom a tota la comarca des de la seva posició com a cabdal comanda templera.
Montblanc fou creada en el segle XII, ja amb la finalitat d'esdevenir una important vila, tal com ha fet fins al present, en què s'erigeix com a indiscutible capital de la comarca. La brillantor del seu passat medieval, època en què acollí reunions de les Corts catalanes i obtingué el títol de vila ducal, es reflecteix en un notable patrimoni monumental caracteritzat per la seva homogeneïtat arquitectònica. Les muralles, l'antic hospital i l'església de Santa Maria en són un clar exemple. La Serra de Miramar és la divisió natural entre les terres de la Conca i el Camp de Tarragona i deixa gairebé només obert el pas al costat del Francolí cap a Vilaverd. On el Francolí es mostra més planer, es desenvolupà la vila de l'Espluga, al costat de les coves que li donaren nom i envigorida pels seus molins d'aigua. El present també ha aportat prosperitat a la vila amb elements prou notoris, com el celler modernista de Domènec i Montaner. Monestir de Poblet. En el context de la repoblació de la Catalunya Nova, l'entorn físic favorable i els corrents espirituals renovadors van afavorir que el comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, el 1153, establís el monestir cistercenc de Poblet. Poc després, a la Baixa Edat Mitjana, es converteix en el monestir més ric, més poderós i més representatiu del Principat, raó per la qual acollí les despulles de la major part dels monarques de la Corona d'Aragó. Per la seva riquesa monumental, està reconegut com a Monument Patrimoni de la Humanitat. La Serra de Prades tanca la comarca com a fragment de l'antiga unitat històrica reconeguda des del segle XII i, sobretot, arran de la creació del comtat el 1324 i que ara apareix dividida entre diferents comarques.